A saludar el Joan Pau Hinarejos. Hola, Joan Pau. Hola. Com estàs? Molt bé. Sí, quant de temps, Oi, sí. Puc dir que havíem treballat junts o no? Home, ja ho has dit. Sí, ja està dit. Escolta'm, estàs triomfant molt amb aquest llibre del Romànic. Doncs estic... El primer sorprès sóc jo, sempre ho dic, perquè clar, ja em diràs tu, el romànic català, un art medieval, gaire fa 1000 anys, d'aquestes imatges que són relativament conegudes, però que des que van aterrar a les xarxes, o les vaig aterrar, i ara en forma d'aquest llibre, amb ulls de romànic, doncs està tenint aquesta resposta relativament sorprenent. Mira quina samarreta més xula portes, Clar, és que has vingut preparadíssim. D'on ve aquesta passió pel romànic? A veure, la passió pel romànic, qui obri el llibre ja veurà que hi ha dues fonts, que és ma mare i l'algoritme, no? Per tant, hi ha una via que és familiar, que és per on ens arriben la majoria de les afinitats i de les coses importants, diria, no? Que és molt familiar. I en el nostre cas som una família nombrosa, que vam viatjar molt per Catalunya, no? Quants sou? Som 6 germans i, clar, això demanava vacances una mica de baix cost. Per tant, vacances al país. sí, veure molt el Pirineu i, clar, alguna cosa se't queda. I dic l'algoritme també, perquè tot i que està tan desprestigiat, no? I s'ho ha guanyat a pols, en certa manera, no? Els algoritmes, aquestes fórmules tan estranyes, en casos com el meu, però de molts altres companys de la divulgació cultural, home, ens ha somrigut bastant i no ens ha anat malament. Tu dius que el romànic ens pot interpel·lar a tots. I tant. Com? A veure. Doncs jo intento cada dia que, per exemple, amb els temes de l'actualitat, anar a buscar alguna imatge del romànic, que són precisament tan rígides i tan hieràtiques, aquestes coses que ens deien quan estudiàvem història de l'art, que precisament descontextualitzades fan especial gràcia, no? Avui mateix, amb el caos de Rodalies, he anat a buscar una imatge de l'Arca de Noè on veiem tots els animals absolutament anxovats, cadascun en les seves caselles, no? Unes imatges que podem trobar als beatus medievals romànics. Per tant, aquesta tensió entre els temes actuals i les coses que ens passen com a societat i aquest art que creiem que estava tan en un pedestal o que estava d'aquesta manera molt rígida exposat, provoca aquest efecte d'hilaritat. Ara hi ha molts espectadors que diran és el que segueixo a X de romànic català. Espero que sí, que n'hi hagi molts. Ets tu. Soc jo. Per què és un art poc valorat? O potser no prou explicat o explotat? Tenim, per exemple, Taüll, no? Aquí sí que és un dels punts del Pirineu, però hi ha molt més art romànic que turísticament, per exemple, no s'explota com es podria explotar. Explotar en sentit de presumir, de donar a conèixer aquest art que forma part de la nostra història. Totalment. Jo crec que el romànic és com aquelles paraules que són com significants flotants, és a dir, ens sona. El romànic sabem que és alguna cosa que té a veure molt amb Catalunya, amb la història de l'art, que l'havíem estudiat, que la podem conèixer vagament, però sí que s'ha deixat una mica en el calaix, o s'ha deixat com aquelles coses valuoses que a vegades es queden al soterrani de les famílies riques i que de cop desenterres i surt, no? Per tant, sí, el Pirineu segurament és el lloc que més associem a aquest art romànic, les esglésies de la Vall de Boí segurament les més conegudes, que són patrimoni de la humanitat, però cal recordar que no només Catalunya, sinó que tota Europa era romànica i de fet va ser el primer estil internacional, és el primer estil global del continent i Catalunya un dels primers llocs per on entra, precisament a través del Rosselló i de l'Empordà. Per tant, sens dubte que n'hauríem de treure molt més de pit i més tenint en compte que la capital catalana té la pinacoteca d'art romànic més important del món, que és el Museu Nacional d'Art de Catalunya. Clar, cert. Com és el romànic català? Quines característiques té? El romànic d'entrada, com a estil internacional, doncs, coses que potser us sonaran, que havíeu estudiat, aquest art que es representa de manera molt rígida, antinaturalista, on no hi ha perspectiva, no hi ha volum, que això que per molta gent pot suposar una barrera o que ho vegi com algo fred o tètric, en realitat a mi sempre m'ha semblat molt divertit i molt expressiu també. Hem de fixar-nos, per exemple, en l'ús del color que fa el romànic, que és molt modern. I de fet, en la portada ja apareix aquest groc, que és ben modern, però per exemple aquests colors saturats, plans, ens recorden molt més al còmic, a la publicitat, a l'animació, que no altres estils posteriors que hem vist en la història de l'art. Per tant, té aquesta paradoxal modernitat. Tu dius que el romànic català és, sense cap mena de dubte, un art d'ulls. Per què un art d'ulls? Home, és que entres a Sant Climent de Taüll, entres a Santa Maria de Taüll, és igual, a Sant Pere de Sorpe, i
t'estan observant des de tot arreu, és impressionant. Ulls a tot arreu, fins i tot en aquesta samarreta, o sigui, ulls a les ales dels àngels. Hi havia una voluntat de que et sentissis, això, absolutament observat, intimidat, no? La generació millennial, potser recordareu les pel·lis de Disney dels anys 90, jo recordo molt El Geperut de Notre Dame, no? Aquell crim que passa al principi, que no el direm, tot i que sigui al principi, però que hi ha aquell capellà que li diu vigila perquè hi ha 1.000 ulls a Notre Dame que t'observen, no? Per tant, aquesta idea medieval, en aquell cas era un teló de fons una catedral gòtica, que precisament ara ha reobert les portes, en aquest cas el romànic, però aquesta voluntat de que entris en aquests espais sagrats del romànic i hi hagi aquesta vigilància permanent, aquests ulls que t'observen. T'ho demanava perquè dius que els personatges del romànic parlen més amb les mans que amb la cara. És molt curiós això, perquè en el romànic et pots trobar màrtirs que els estan fent de tot, els cremen, els serren, coses absolutament gore, que en parlo també en el llibre dels crims romànics, i la cara sempre és la mateixa. Sempre tinc un mem que dic la cara d'un personatge romànic quan li toca la loteria i quan no li toca és la mateixa, és una absoluta impassibilitat, no? Per què es feia això? Home, doncs per demostrar que, tot i que el cos se'l podia ferir, no? I es podia infligir dolor, en canvi l'ànima pertanyia al regne del cel, no? Les cares en aquest sentit no eren expressives. I té aquesta curiositat, que passen coses molt terribles a vegades, o són temes molt majestàtics, però les cares continuen sent cares de pal, són aquestes cares absolutament inexpressives i que també contrasten amb un paisatge cromàtic molt expressiu, colors molt vius i molt llampants, i en canvi aquesta cara tan seriosa. La gent es pregunta com és que el Crist de Taüll, que mal anomenem Pantocràtor, sembla que estigui enfadat, perquè realment té aquestes celles de tro. Doncs bé, algun dia potser ho ficcionarem i explicarem que, clar, com el van arrencar de casa seva, perquè això va ser així a principis del segle XX, davant del perill que moltes d'aquestes obres d'art acabessin a l'estranger, a llocs com als Estats Units, com a França, doncs es va endegar tota aquesta campanya de recuperació de les pintures, com les de Sant Climent de Taüll, amb una tècnica que en aquell moment era absolutament rupturista i moderna, que era l'estrapo, que potser us sona per una novel·la de Martí Gironell, que va novel·lar tot aquest procés. Doncs bé, potser està tan enfadat precisament perquè va marxar de casa seva, tan tranquil que estava a les muntanyes del Pirineu, protegit per un retaule gòtic. Precisament molts d'aquests elements, a l'haver-los retirat, és quan es van descobrir les obres romàniques originals, i avui el tenim amb la mateixa cara d'enfadat, no ha canviat 100 anys després al museu. Per què dius que el mal l'anomenem Pantocràtor? Aviam, jo sempre dic que... Pantocràtor, perdó, que jo ara... Em fa gràcia perquè hi ha gent que li diu de moltes maneres, fins i tot he llegit Pancreator, que dic, ostres, això ja sembla... Com ho he dit, això? Com alguna malaltia, no sé. Però està bé que tinguem una paraula per referir-nos-hi, no? Ja ens sona una paraula que sembla Pantocràtor. Bé, senzillament, Pantocràtor és com se li diu a un tema molt semblant de Crist en l'art bizantí, en l'art oriental, que és un Crist de mig cos, que és el totpoderós. Aquí és més aviat el Crist de la segona vinguda. Són realment disquisicions molt, molt finetes. Per tant, jo no m'hi poso fort amb aquestes coses, però com que s'ha de dir així i no és ben bé un Pantocràtor, doncs hem de dir el Crist en majestat o Majestas Domini. Seria el Crist de majestat. El Crist de majestat, sí. El més conegut de tots, que és aquest, el Crist de Sant Climent de Taüll, que dius que hauria de ser la nostra Gioconda, i no el valorem prou. No tenim allà tots aquests... Déu-n'hi-do, visitants que reben, però no hi ha aquests... No l'hem protegit encara amb un vidre. Amb una vitrina. Clar, és que ens mira molt amunt. Aquí el gran avantatge respecte a la Gioconda, si aneu a París, si heu anat al Louvre, haureu vist que heu d'esquivar legions de turistes per poder veure aquella cara que se suposa que et mira des de tot arreu. Aquí l'avantatge del Crist de Taüll, de la Majestas Dominis, que com està tan alt, perquè van reproduir l'absis de Sant Climent de Taüll, això t'ho pots estalviar perfectament i ell et seguirà mirant. I per tant, sí, jo crec que a risc d'invocar la Gioconda, que és com quan parles de la Capella Sixtina, tots aquests clixés que són molt simplificats, però per entendre'ns, que la Gioconda no és francesa i en canvi l'han convertit en un símbol de París, de França, doncs també Barcelona hauria de fer un pas endavant, atrevit, i reivindicar-se com a metròpoli de l'art medieval. El que és increïble són... Ara no em sortirà el nom, perquè em surt el nom de Morals. És que és divendres, a aquesta hora ja... S'entén. Sí, el mapping, això, ara. Els mappings que han fet per descobrir
com eren amb color, tota la pintura com havia format part, això t'haig de dir que és increïble quan ho veus. És molt instructiu això perquè quan el Cris de Taüll el van arrencar d'allà i es va continuar amb aquella cara tan enfadada, el primer que es va fer, l'acte reflex en aquella època era doncs fem una còpia i durant moltes dècades allà la gent el que va poder veure és una reproducció gairebé idèntica de les pintures de Sant Climent de Taüll en la mentalitat d'aquella època. Després s'ha vist que era molt millor retirar aquesta còpia i el que s'ha fet és aquest mapatge, que és realment impressionant, on es recrea hipotèticament com podrien ser aquelles pintures en el seu origen, i és un bon indicatiu de com ha canviat la mentalitat respecte a les obres d'art antigues, com ens allunyem de la tendència a fer reproduccions, a fer coses postisses, i en canvi plantejar escenaris més didàctics, més d'explicar com era l'experiència, per exemple, d'entrar en una església del romànic, que també intento en el llibre portar de la mà al lector en aquest sentit, de com és la sensació, com devia ser la sensació d'entrar en una església on, evidentment, no hi havia enllumenat elèctric, la llum era de combustió i, per tant, els colors es veien d'una manera flamígera, es veien en moviment, res a veure amb el que podem veure avui en un museu o, per exemple, la sensació d'entrar en un claustre amb la pau interior que dona, meravellosa i de la qual estem tan necessitats. Ho apuntaves fa un moment, però és que a Catalunya està de moda el true crime, que t'haig d'explicar, i precisament el romànic és una època amb moltes escenes, amb molts capítols de sang i fetge. Explica'ns alguna cosa, perquè hi dediques una bona part al llibre, també. Sí, ja té un capítol propi, el gore del romànic, perquè Déu-n'hi-do, Déu-n'hi duret. Doncs mira, et puc explicar que, per exemple, a Terrassa, a la seu de Gara, una antiquíssima seu episcopal, visigòtica i romànica, a Santa Maria hi ha unes pintures de Sant Tomàs de Canterbury. Era un conseller de la cort anglesa que havia mort només 10 anys abans. El va assassinar a la cort per defensar la independència eclesiàstica respecte al rei. Li van clavar un bon cop d'espasa i, evidentment, el romànic, que no s'està per romanços, valgui el joc de paraules, ho representa amb tota la cruesa i sempre amb aquella cara impertèrrita. Doncs això es va pintar només 10 anys després que succeís aquest crim, ja s'estava narrant, el Carles Porta de l'època ja ho estava pintant als murs de Santa Maria de Terrassa, possiblement per la presència de canonges agustinians anglesos que portaven aquesta notícia d'aquest màrtir, i això en l'època és pràcticament la velocitat d'un tuit, que en 10 anys ja hagués corregut aquesta notícia i es pintés en els murs d'una església catalana, que avui encara podeu veure aquesta escena in situ allà, a Santa Maria de Terrassa, doncs tenia moltíssim de mèrit. Per què els personatges malèvols dius que ens hi podem fixar molt bé en com miren, què miren, a l'hora d'aprendre coses que hauríem de saber de la vida, Home, ja ens ho diu la parla quotidiana, Algú que no va de cara més val malfiar-se'n. Doncs això és literalment així en l'art antic i medieval, un petit truc per reconèixer personatges malvats, traïdors, botxins, són aquells que estan de perfil. Per què? Perquè estar de perfil és un signe d'imperfecció espiritual. D'alguna manera aquest és el missatge que es vol transmetre. I és per això que veiem sants que estan mirant de cara, amb aquells ulls esbatanats tan oberts, i per exemple dos botxins al costat que estan de perfil torturant-lo. O en el Sant Sopar. Anem a veure si identifiquem les figures del Sant Sopar. Per exemple, el de la Seu d'Urgell, que tenim al Museu de Vic. Molt fàcilment trobarem ajudes. Per què? Perquè està també de perfil. Jesús li està donant un rosegó de pa i Judes, en aquest cas, com a signe d'imperfecció espiritual, no va de cara i, per tant, apareix de perfil. És una de les maneres de reconèixer els personatges malvats en l'art medieval. Vaig acabant ja, però no sé si tothom sap que el romànic, l'art romànic, ha inspirat grans artistes. Què? Picasso, Miró, Tàpies... Grans noms de la història de l'art, que és curiós que es van fixar en un art religiós, occidental, medieval. Potser hi ha gent que li sona que Picasso es va inspirar en l'art africà, en l'art iber, però és menys coneguda la seva relació, que també està documentada amb el romànic català. Hem de recordar, imaginar-nos un Picasso adolescent que arriba a Barcelona amb 15 anys i ja entra en contacte amb una generació que està absolutament imbuïda en la recuperació del romànic català, per altres motius que no són els de l'avantguarda. Venen de la generació romàntica del segle XIX, on la prioritat era buscar un art nacional, un passat gloriós. Cada país buscava quin podia ser el seu art més representatiu. I en el cas de la generació dels Puig i Cadafalch de Torn, es va decidir que aquest art seria el romànic. I, per tant, estava en plena campanya de recuperació del romànic. Picasso va estar en contacte amb tot això. Va estar a Gósol, també s'ha novel·lat recentment, Iñaki Rubio en va parlar d'aquesta estada de Picasso, com podria fins i tot haver influït aquesta experiència seva en aquest poble català en la gènesi del cubisme, si podia haver vist
la Mare de Déu de Gósol, fins i tot, i aquesta mirada podria haver inspirat també aquests primers retrats del cubisme. I després tenim obres, per exemple, més tardanes de Picasso, com una teula que va pintar, em sembla que ja als anys 70, que és absolutament un homenatge directe al Crist en Majestat de Taüll, que ell coneixia a la perfecció, fins al punt que una vegada se sap que li van enviar una postal, un cartell d'una exposició d'art romànic, amb una meitat del Crist de Taüll, on es veia la meitat, i va dir, l'heu girada, no és aquesta la meitat que hauria de sortir aquí, perquè veieu la memòria monstruosa que tenia Picasso, quina genialitat tenia, que tenia aquesta capacitat de memoritzar tots els detalls de les obres d'art que ell havia vist. Vull acabar parlant d'aquests memes que fas. Surten molt ràpids o no? O els has de pensar? Sí, no, la gent em pregunta si estic molta estona pensant-los. Per mi és el més low cost, realment, de tot el projecte @romàniccatalà. Doncs jo molts memes els faig al sofà i és com, mira, temps de producció mínim, què ha passat avui? Rodalies, què ha passat? Barça-Madrid, el tram ha dit no sé què, no sé qui ha aixecat el braç una altra vegada. Doncs anem a veure quins referents té això en l'art medieval. Qui és el doble oficial del Crist de Taüll? Que això és un càsting que encara tinc obert. No s'ha descobert encara? Jo tinc alguns candidats, com el Jordi Savall, per exemple, però n'han sortit molts per xarxes. Us animo a que en busqueu. Doctor Corbella va ser durant molts anys. Doctor Corbella ho va ser, i segurament tindreu algun cunyat o algun cosí que fins i tot té faccions romàniques, perquè tots som romànics i no ho sabem, com també dic en el llibre. Ai, Joan Pau Vinarejos, gràcies per posar tot aquest coneixement en aquest llibre i fer-ho amb tant d'humor. Tu ets periodista, tu no has estudiat Història de l'Art. No, ja ho dic al començament del llibre, no dispareu al divulgador, vaig desarmat, no sóc investigador, no sóc acadèmic, no em dedico a això, però sóc només un periodista molt apassionat per l'art i per l'art romànic des de fa molts anys i que veient una mica la resposta que ha tingut això, primerament a les xarxes socials i després amb aquest llibre, doncs segur que tindré ganes de fer-ne moltes més coses. Clar que sí. Gràcies i molta sort amb el llibre. A vosaltres. Gràcies.